lliuro la medalla de rector de la Universitat de les Illes Balears. L'OIB vol ser una palanca de progrés social, cultural i econòmic. Una palanca recolzada en la creació i transmissió de coneixements que se'n deriven de la recerca i la innovació. Som conscients que, més enllà de l'àmbit personal, assumeix una gran responsabilitat institucional i m'aconhorta saber que tenc al meu costat a gran part de la comunitat universitària i que amb el temps i propiciant una manera d'actuar participativa, desitjaria aconseguir sumar-hi a gran part de la mateixa societat civil. S'ha dit moltes vegades, i ara, avui aquí, ho vull repetir amb convicció i fermesa. La universitat i la societat han d'anar sempre de la mà. L'educació és com el software, de la nostra societat, un pot de tou més fràgil i menys sensible i visible, però també molt més valuós i fonamental per al nostre correcte funcionament. Per això, sempre que he hagut d'assenyalar els principals reptes del sistema educatiu, ho he fet al·ludint a la necessitat imperiosa d'aconseguir una universitat molt més competitiva. Aquesta afirmació no pretén ser cap descobriment. Ja fa temps que la Universitat de les Illes Balears s'ha marcat exactament aquest objectiu, el de ser més competitiva en el marc europeu, que és en el que a nosaltres ens correspon. Per tant, tots fem feina en la mateixa direcció i m'alegra molt comprovar que per al nou rector aquesta línia de feina segueix sent primordial i que hi ha un gran marge per al nostre comú present i futur enteniment.